Vamos a la otra.
Escolta, benvinguts. Gràcies. Signareu el llibre d'honor de l'Ajuntament, si us sembla bé. Els presidents, els consellers quan venen i els capitans. Jo crec que, si us sembla bé, que algú faci l'escrit i llavors la resta... El capi. Com el capi? El perquè jo corregeixo les coses. Que només si pot ser de la Tio, que celebres la copa? Diu que venia al Barça, digue'm sí. Som iguals. Oi que sí que venia al Barça, digue'm? Com el Barça. Ojalà. Va, Pere. No passa res. Pere. Aquestes bromes... Mascareta, va. No passa res. I el directe amb la Cuno, Sí, no. És que si no has de sortir, eh? Sí, hauràs de sortir. Ja surto. Però ahir vaig estar amb un positiu. Això està inventat. Pere! Si tu tens càrrec i vosaltres també, fiqueu el que sou i ja està. Hem de firmar tots. Sí. Anem tots, ja està. Em quedo aquí fora. Hem de firmar tots. Sí, no? Vale, va. Sí, però abans de signar estaria bé que ens ho llegissin en veu alta. Va, sí. Sol fer així, això. Atenció, atenció! És un honor haver aconseguit ser campions amb l'equip del nostre poble i que portem al cor. Gràcies a l'alcalde i regidors per la rebuda. Visca Fonollosa! Especialista. Epa! Sí! Ja està, no? Amb el cap. No veguis, eh? Traiem aquest quadre. Podem treure aquest quadre? Anem uns per aquí, uns quants per allà.
Parem de parlar, diuen. Gent, se sentiu o no? Sí! Bona tarda. Res, molt breu. És un honor i un goig que per primera vegada, almenys això sí, podem sortir al balcó de l'Ajuntament i que aquesta vegada sigui amb l'equip campió de la Lliga, el Club Esportiu de Fonollosa, i que a més pugen de categoria l'any vinent. Per tant, com a alcalde, com a Ajuntament, a nom de tot el poble, de tot el municipi de Fonollosa, felicitar-vos, agrair-vos que hagueu volgut compartir la celebració amb nosaltres i a tots els que ens heu acompanyat també. Felicitats i molta sort per molts anys! Gràcies a tothom per haver vingut, gràcies a tots els que ho heu fet possible, que aquest equip les ha vist de tots colors, hem tingut moments molt durs, però aquí estem, som una família, som supermacos tots, ens ha venit molt i hi haurà molts anys de bon futbol aquí a aquest poble, ja us ho asseguro i us ho assegurem tots, i res, Fonollosa es porta al cor ara i sempre. Veiem ara la plaça. Però ens agradaria molt a l'equip fer-nos una foto amb tothom qui està avui aquí. No sé si és possible, intentaríem posar la copa aquí, nosaltres a darrere, i a veure si entre tots podem fer-nos una foto, no sé... Nadal amb el dron! Vale, va. Doncs ja ens posem, està aquí mateix, Aquí, i que tothom miri cap allà dalt i està. I aquí, a sobre... Vosaltres feu una mica i la gent tot darrere i després... Passem aquí, mirem a dalt.
Foto! Vinga, va! Va, ja està! Va, ja està! Jo vaig hagut d'escoltar els dissabtes al matí, o a les 5 del matí. Jo vaig Molt bé.